Vilalba dels Arcs ha donat el tret de sortida a les festes majors d'hivern amb la presentació de la 29a edició de la Passió de Vilalba i l'encesa de la foguera de Sant Sebastià, dos actes que ja són tradició al poble de la Terra Alta. La seva alcaldessa, Laura Domènech, es mostra feliç per l'arribada de les festes d'hivern. Encetem la temporada de la Passió de Vilalba, presentant el cartell i explicant una mica quins actes farem a Setmana Santa a la Passió i tot el que l'envolta. Bueno, és important, són les festes majors d'hivern, no? Sempre les d'estiu són més llargues i més grans, no? Són com les principals de l'any, però sempre també esperem amb moltes ganes Sant Sebastià i la festa major d'hivern per a nosaltres és igual d'important i la disfrutem de la mateixa manera. Aquest any la Festa de la Passió de Vilalba arribarà a la seva 29a edició. Se celebrarà els dies 28 i 20 de març i acollirà un ventall d'activitats per a totes les edats. Marc Soler, president del Patronat de la Passió, es mostrava ansiós per la celebració de la festa. És una passió molt especial que es fa pels carrers, és una passió que dona una visió molt més social de la història de Jesús de fa 2.000 anys. I com dic, és una passió molt diferent que invitem a tothom que mos pugui estar veient ara, que es guarda un 28 i 30 de març i vinguin a veure la Passió de Vilalba. Les festes d'hivern han durat tot el cap de setmana i han acollit activitats típiques com menjades populars, concerts, bingos o nits de ball.